un prec que posa la mirada més aviat en el futur, en la manera com la ciutat pot protegir-se i ser més eficient, més resilient davant d'adversitats climàtiques. Per això fem aquest prec al govern, perquè ens informi de quines han estat les grans infraestructures planificades per Becassa, que és l'empresa pública que gestiona el cicle de l'aigua, que han estat presentades per rebre fons europeus o fons Next Generation. Quines de les infraestructures i projectes que lidera Becassa havien sigut susceptibles d'acollir-se a fons europeus o fons Next Generation? I veiem que la resposta és cap ni un, perquè ens ha explicat els plans que ja coneixem i ens ha explicat quins són els reptes que s'han d'abordar, ja els sabem. El que preguntem és com vostès han treballat per aconseguir finançament més enllà de l'Ajuntament de Barcelona o de les administracions del nostre país. L'única notícia que tenim de Junts per Catalunya de projectes que s'hagin acollit a fons europeus de l'Ajuntament de Barcelona és la Superilla, és a dir, testos i pintura, o la zona de baixes emissions, que han estat recorregudes i que, a més, s'està demostrant que tenen pocs efectes en la qualitat de l'aire de la nostra ciutat. No hem sentit ni a parlar del dipòsit de prim, ni el dipòsit de motors, del col·lector de bac de roda, del sobreeixidor de la Diagonal, del tram final de Vila-Vilà, dels projectes d'espigons per protegir les platges si puja el nivell del mar, tal com està previst. El Pla director de Clavegueram també preveu 20 intervencions que eren susceptibles d'acollir-se a aquests fons i no hem sentit res de res. Recursos per a grans infraestructures que són difícils de finançar, que són difícils, a més, de fer lluir, deu ser per això que no s'han bellugat gaire, però que són fonamentals per protegir la ciutat, per protegir la ciutadania del canvi climàtic. Inundacions, no abocaments a les platges si plou excessivament. Esperàvem avui sentir una resposta de quins eren aquests projectes que vostès havien treballat i, de nou, mirada curta, manca d'ambició en qüestions, com dèiem, que són fonamentals per a la ciutat. No resolen les qüestions quotidianes, com pot ser la neteja de la ciutat, però tampoc posen la mirada en el futur per afrontar i preveure els nous reptes que el futur ens depara com a ciutat.